Bona tarda. Epa, que em sentiu bé? Vale, doncs molt bona tarda a totes i tots. Moltes gràcies per ser aquí. Almenys avui veig que no fa tant de fred. I des del Consell Local de Reus per la República us donem la benvinguda i estem molt contents de veure tanta gent. I suposo que aquesta xerrada estava prevista, però sense estar previst, que coincidiria la setmana en què hi havia la resolució del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Per tant, callo i cedeixo la paraula al Koldo, que tots estem amb moltes ganes d'escoltar, que ens expliqui, perquè al final les coses són complicades, les de justícia, per entendre. Així que tot teu, Koldo. S'escolta? Sí? Bé? Vale, bona nit a tothom. A veure, jo no sé com començar avui, perquè normalment faig una xerrada explicant què és la justícia europea, què diferència hi ha entre el Tribunal Europeu de Drets Humans i el Tribunal de Justícia Europea, explicant moltes coses, però em sembla que després de la sentència de dimarts aquestes coses estan totalment superades, sobretot, a veure, porto 3 anys explicant a foros com aquest o a les redes socials coses que al començament semblaven ser il·luminacions meves i ara sembla ser que la cosa va per aquí. Com començar avui? Pues, a veure, avui, si algú ha llegit l'editorial del Vicent Partal de VilaWeb, s'haurà observat que parla de moltes coses. Bueno, la setmana passada també va fer un altre Partal, un altre editorial en què parlava, entre aquest i el d'avui i l'altre, gairebé tot el que porto parlant durant aquests 3 anys. Què qüestions són? Una qüestió fonamental, que és el que sí que costa molt i molt durant aquest temps d'assumir per part de la gent, i la gent que m'ha escoltat de vegades ho ha explicat. A veure, actualment Catalunya és territori de la Unió Europea. En què sentit? És un territori que el seu govern és el tercer el tercer estat dintre d'un estat únic. La Unió Europea és un estat únic, és un estat intern i plurinacional, però és un estat. A partir del Tratat de Lisboa això és així. A la gent li costa molt. De moltes vegades he posat l'exemple de que tothom tenim clar que en economia manda el Banc Central Europeu, la Comissió, manda nens aquí. Però en altres qüestions de justícia, qüestions socials, no es té clar. Què és això que Brussel·les és la capital de Catalunya? És que Brussel·les és la capital de Catalunya, no és Madrid. Madrid representa el segon estat dintre d'aquest esquema de primer l'estat supranacional, després l'estat nacional i després l'estat regional o, en el nostre cas, l'estat autonòmic. És el que diu avui Partal, de que el que ha fet el Tribunal de Justícia aquest dimarts és un 155, a Espanya. Per què pot fer això? Perquè Espanya no és ja l'estat principal. L'estat principal és la Unió Europea i la Unió Europea ha dictat. Un altre dels conceptes que porto aquest temps diem és que el Tribunal de Justícia Europea és un tribunal que va ser creat per que es construís la Constitució de la Unió Europea per la porta del darrere. Per què? Perquè a Maastricht no es va aprovar la Constitució. Aleshores,
els polítics europeus, un grup de polítics, no es van conformar con aquesta passa endarrere, sinó que van decidir, a veure, si per davant no puc construir un estat plurinacional, Unió Europea, ho faré per darrere. I va ficar el Tratat de Lisboa, que es va aprovar per tothom, en el qual estableix un sistema d'estat únic. I va decidir de que, a veure, com no es podia fer tot de cop, pues, a veure, a través de la justícia i les seves resolucions, la justícia del Tribunal de Justícia Europea, ficaran en vereda als estats que sí però no, que és això de la Unió Europea com un estat propi i tal, tal. És a base de resolucions. I aquest dimarts ha donat ja el cop a la taula a Espanya, ja l'havia donat a Polònia i Hongria, però ara l'ha tocat a Espanya. I és clar, les reaccions de començament de l'estat espanyol van ser enguanyat, però no. No. I de seguida els que van llegir la sentència bé, pausadament, vale, ens van donar compte de que tot el contrari. No solament li ha donat un cop al Llarena, sinó a l'estat espanyol també. I ha deixat les coses molt millor, però molt millor de lo que els propis exiliats, els abogats de l'exili, pensaven que passaria. Quina és la qüestió nova que ens porta ja a creure-nos a nosaltres de que sí que la justícia europea ja està de nostre favor? És la definició del grup objectivament identificat. Això fins al dimarts no existia. Ara existeix. I no solament ho ha ficat per... això ja ho desenvoluparé si hi ha preguntes, perquè és llarg. A veure, no solament ho ha especificat per col·lectius vulnerables, sinó l'ha ficat per a un col·lectiu específic, polític, que és l'independentisme català. Això és nou. I això tindrà moltes conseqüències en els processos jurídics a Europa que vindran d'aquí a molt pocs. Ara ja estem el que Gonzalo Boye diu el joc del dominó, les fitxes que van caient una darrere de l'altra. Que és dir, una sentència diu una cosa i per la següent aquesta definició de la primera serveix per a fer caure la segona a la tercera a la quarta, la quinta a la sexta, hasta el final. Ara ja està tot fet. És dir, ara gairebé l'exili, l'estratègia, ja no ha de fer res més. Esperar que les fitxes ja cauen totes soles. Hi ha una qüestió que no sé si esteu al tant. Aquests dies hi ha una reacció a Waterloo fixant un concepte que és que els èxits jurídics no són per ells, és pel poble. Això molta gent encara no ho entén. Com és que una qüestió que és els exiliats estan en una situació jurídica de presó o no presó, si els porten aquí, si no, si tal, exil i tal, tal, com això es pot portar a un benefici del poble català? Pues sí, és clar. Per què? Grup objectivament identificat. I ja s'ha aconseguit. Grup objectivament identificat és una definició del Tribunal de Justícia ja pròpia de minoria nacional. Ja està feta. Ho ha fet. I no se'ls va demanar.
al tanto. El que demanava els abogats és el reconeixement de minoria nacional. Vale? Però de grup objectivament identificat, això és propi del Tribunal de Justícia. I això vol dir molt. Vol dir que el Tribunal de Justícia va a barracallar. Ja s'ha cansat. I aleshores, una vegada que ja està cansat, i com estan els altres processos judicials, per exemple, de la immunitat, que sortirà més o menys d'aquí a dos mesos i mig, tres, vale? Que és on s'hi ha ficat tots els interessos de l'independentisme català, el Tribunal de Justícia, que és el superior al Tribunal General de la Unió Europea, ja l'està dient coses que ha de fer. L'ha posat deures. Jo vull això, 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 això. Aleshores, si el que mana te diu al jutge de baix, que és el Tribunal General de la Unió Europea, que això ha de ser així, doncs ja està. És que no. I contra aquesta qüestió, porto ja tres dies intentant veure alguna possibilitat de que Espanya pugui rehacer el desgavell que ha suposat per a ell la sentència de dimarts. I no hi ha cap. No hi ha cap. Per què? També és una cosa del Tribunal de Justícia propi, que no li van demanar. El Tribunal de Justícia ha dit que en el punt 100, de que el Tribunal Suprem espanyol no és competent. I ha dit el per què no és competent. I contra això no hi ha res més a dir. No és competent perquè, d'acord a una sentència del Tribunal Europeu de Drets Humans, perquè una persona perdi la capacitat de tindre dos judicis de doble via, primera instància i segona instància, ha d'haver una llei expressa. Per què expressa? Perquè, com totes les coses, és el legislatiu, la gent, nosaltres cedim el nostre poder al legislatiu mitjançant les votacions, ¿vale? I llavors és el legislatiu el que, en nom nostre, diu què és una cosa que correcta i què no, mitjançant les lleis. I si no és expressa i és interpretativa per un tribunal de justícia, que és un altre poder, no és expressa. És a dir, ha d'haver debat del poble, no dels jutges, del poble, de la ciutadania, a través dels seus representants. Això és expressa. En el cas del Tribunal Suprem, la competència no és expressa. No hi ha cap llei, redactat d'una llei, que digui expressament que la competència és del Tribunal Suprem. Són tots interpretacions de jurisprudència de la justícia. És a dir, el que no accepta el Tribunal de Justícia, i és un Tribunal de Justícia, és que sigui la justícia qui digui qui és competent per una cosa o no. La justícia, per als jutges europeus, ells imparten justícia. No diuen mai qui és el que ha d'impartir justícia. És el poble. I a Espanya ha passat el contrari. I el Tribunal de Justícia s'ha donat molt bona compte i ha dit això no pot ser. I més, si solament hi ha una instància. Esclar, que és això del Tribunal Suprem perquè a ell me sembla bé, agafa la competència. Això expressament ho ha dit el Tribunal de Justícia. I una altra cosa que ha dit el Tribunal de Justícia respecte a les euroordres, és el 145, és que si hi ha una euroordre demanada, tu no pots canviar aquesta nova euroordre o demanar una altra si no canvien les circumstàncies.
Això és claríssimament un toque d'atenció a lo que ha fet Llarena durant tot aquest temps, agafant les ordres, ara la quito, ara la pongo, ara això sí, això no. Ha dit que no, que això no pot ser. I el Tribunal de Justícia no s'ha inventat res. Això mateix passa exactament aquí, en la justícia ordinària de Catalunya, d'Espanya. És a dir, un jutge que demana la búsqueda i captura d'una persona i és detinguda a Badajoz, ¿vale? El jutge que li porta la detenció funciona exactament així. És a dir, si el jutge de Reus li diu a presó i el jutge de Badajoz diu no, això no és delicte. Por molt que el de Reus digui no, no, me tienes que fer cas, que ho dic jo. No, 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 no. I no me tornis a demanar una altra vegada que lo detingui. Ja és resolt i punt. Ah, això sí, si me canvien les circumstàncies, si me demanes la detenció, una no altra detenció, per una altra qüestió, per una altra circumstància, aleshores tornaré a veure, a veure què és lo que, qual és la meva decisió. I és, això mateix passa a la Unió Europea. És el que porto dient fa temps, de que Llarena se va equivocar des del començament, confundiendo una ordre europea de detenció i entrega amb una extradicció. Ell és un jutge que porta 40 anys sent jutge, però és de l'escola de les extradicions, no de les ordres europees de detenció i entrega. Són coses molt diferents. I, a veure, ara mateix molts mitjans siguen parlant d'extradició. Extradir a... Això no és així. Són ordres europees de detenció. El mateix que és una ordre de detenció entre Lugo i León. Ara és entre Barcelona i Brussel·les. El mateix, no són extradicions. Extradició és el de la Marta Rovira a Suïssa. Per què? Perquè Suïssa no està dintre d'aquest estat plurinacional únic. Els estats que estan fora d'aquest estat europeu únic es rigen, es regeixen per les tradicions, les entregues, detencions i entregues, es regeixen per convenis bilaterals entre estats. Les ordres europees de detenció no és un conveni bilateral entre estats, és el reconeixement de que la Unió Europea és un estat únic, que som europeus, som ciutadans europeus. I les nostres detencions dintre d'aquest marc obedeixen a la col·laboració judicial. El mateix entre un jutge de Lugo i un jutge de Leó. El mateix un jutge de Barcelona que un jutge de Bèlgica, que és una altra història. I això Llarena no l'ha entès. Entre altres coses, els sicilians estan en una situació, i ara se tornarà a plantejar, en una situació inèdita dintre de la Unió Europea. Llarena els ha processat declarant-se rebels, rebels judicialment, és a dir, no s'han presentat ante mi, jo els declaro rebels i ja puc, com estan en l'estranger, ja puc fer els següents passos. Processar, dir-los que són uns delinqüents, tal, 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 sense tomar-se-les de declaració. A veure, això no pot passar a la Unió Europea, perquè els exiliats estan en un domicili dintre de la Unió Europea. Són ciutadans de la Unió Europea amb residència reconeguda. I per això existeix la col·laboració institucional, jurídica, judicial, entre jutges, que els pot demanar a qualsevol jutge de Bèlgica prendre declaració als exiliats i ja està. Però això Llarena no ho ha fet. No ho ha fet. Per què? Perquè si ho hagués fet això ja no serien rebels. S'ha de fixar en la doble situació de rebeldia, perquè és mediàtica, és a dir, estaven en situació rebels per un delicte de rebel·lió.
Això mediàticament era potent per als ells, però ara mateix això pum, ha caigut. Ha caigut això, bueno, és gairebé tot, tot. Diuen de que el Puig le ficaran, tornarà a ser detingut i portat a Espanya d'aquí a 3 mesos. Ja, no, no poden. Per què? Simplement perquè si tens en compte que la Unió Europea és un estat únic plurinacional, una cosa ja jutjada no es pot tornar a jutjar. La detenció i entrega a Espanya de Puig està tancada. Està resolta, està i no té cap tipus de recurs. És veritat que és possible un recurs de revisió. Vale? Això en tota la justícia. El que passa ara amb els presos polítics de la sentència del Tribunal Suprem, que ara estan en procés de revisió, també era una sentència firme i tancada. Però si canvia la llei, si hi ha unes circumstàncies... Ei, i les revisions sempre són a favor del preso, eh? Nunca en contra. A ti no te poden fer una revisió de sentència per condenar-te més condena, per ficar-te més condena. Sempre és per que sigui menys condena. Les coses són així. I la relació entre la justícia... És curiós. La justícia espanyola, sobretot el Tribunal Suprem, les altes judicatures del Tribunal Suprem, pensen que la relació amb la justícia dels altres estats de la Unió Europea, estat únic plurinacional, és unilateral. És a dir, no sé si està clar que moltes vegades Llarena ha expressat, inclús me sembla que en una sentència, en un auto, que ha dit que Bèlgica, inclús està en l'informe de la UOC general en aquesta causa de les prejudicials, que al Cecília se les ha de detenir i immediatament portar-los sense més, perquè ho diu el Tribunal Suprem. Vale? I no, les coses no funcionen així. I s'ha demostrat ara que no, que la justícia belga pot revisar el que fa el Tribunal Suprem d'Espanya o un tribunal d'Itàlia i un tribunal d'Alemanya. Pues claro, sí, com qualsevol jutge. Però és clar, no. Aquesta mentalitat és la d'extradició. La d'extradició sí que és així. És a dir, tu demanes a Venezuela que te detinguin a alguna persona i que te l'emporten, vale? És així. És a dir, si vols, no és una obligació. Jo demano que me lo tinguin i me lo porten a l'aeroport de Barajas. Vale? El jutge venezolà dirà, bueno, sí o no, però no entrarà en el cas. Això demanarà el jutge venezolà, demanarà permís a el govern venezolà, sobretot per si hi ha un asil o no. Vale? Però dintre de la justícia europea això no funciona així. Funciona com qualsevol jutjat aquí d'Espanya, o sea, entre León i Jaén. I això no s'ha entès. I com no s'ha entès, s'han fet una sèrie d'estratègies amb una base errònia que ara per Espanya és impossible corregir. Ja està fet. Ara, per molt que vulguin fer, si l'estratègia, la teva visió de començament és errònia, pensaves que era una extradició i no és una extradició, pues, a veure, ara ja les resolucions estan fetes, el Tribunal de Justícia ha dit el que ha dit, i el que ha dit ara serà peça clau per a les pròximes resolucions, doncs pues ja està. I és clar, a veure, encara la majoria de la gent
no té clar, a veure, i com al final això em portarà a la independència de Catalunya, els drets de, del poble català envers de, del poble espanyol o del govern de Madrid. Això és una última carta que millor encara no dir-la, és així. Però està, existeix. Jo l'únic que pot dir és, a veure, si totes les cartes que s'han ficat fins ara han sigut bones, per què hem de pensar que aquesta última no serà bona? Pues jo, la veritat, no, és que coneixem aquesta última carta, no hi ha cap capacitat d'Espanya de poder contradir aquest últim argument. Bueno, i hasta aquí la meva xerrada. I ara, si... Si ara preguntes... A veure, com que afortunadament som molts i fa goig veure-us a tanta gent, us pregaria que alceu la mà, que em disculpeu si a la millor us faig tardar un parell de preguntes, alceu la mà i quan feu la pregunta us aixequeu perquè ho pugui escoltar al màxim de bé tothom. Vale? Aleshores, allí... Vale, un segon. Aquí davant m'havien demanat una pregunta i anem passant. Vale? Jo us aniré dient, si me despistés, dieu-me, Sara, que t'has oblidat de mi. Vale? Comencem aquí al davant. Com que som tots europeus, no tenim exiliats. Aquesta és una pregunta. I l'altra és, per què siguem europeus? Per què la justícia europea fa el que està fent quasi totes les vegades a favor doncs, dels independentistes, dels, diguem-ne, exiliats, encara que en teoria doncs, no ho siguin, o els perseguits per la justícia espanyola, que n'hi ha moltíssims. Però principalment els que no poden tornar a casa seva aquí a Catalunya, per què no poden tornar? La primera pregunta és molt bona, però molt bona. És la primera vegada que em fa. I tinc una resposta. Els exiliats no són exiliats. És veritat. Tècnicament, són residents lliures en un estat de la Unió Europea. El terme exiliats és un terme mediàtic. És el mateix que donem la volta. Estan fugats? Són fugats? No. Són residents. Segons nosaltres no, segons ells sí. Segons Espanya, ells diuen que són fugats. Però tècnicament no ho són. Doncs per mi està perfectament, és perfectament vàlid dir que són exiliats perquè ells diuen que són fugats. ¿Vale? És un contraargument. El moment que ells deixen de dir-li fugats i diuen de dir residents europeus llibres a Brussel·les, un país, jo soc el primer que dic ara ja ho decidiats, no ha de ser. Però mentre ells, Espanya, diguin que són fugats, nosaltres hem de dir que són exiliats. La segona. Per què no poden vindre? Seré clar. Poden vindre. S'ha de dir. Poden vindre demà mateix. Però hi ha risc, algun risc de que Espanya faci de reserves? Sí. Ho ha fet fins ara, perquè ara mateix va canviar nou. Aleshores, tu pots vindre perquè tens raó
Però, és més, com de mica en mica la possibilitat de vindre totalment lliure, sense cap mena de responsabilitat, cada vegada és més gran, vostè pot esperar una mica? No? Doncs vale. Si mentre aquest temps jo puc vendre la idea de que, clar, que si venen i no passa res, tothom pensem, ja està. Però hem de reconèixer que perderien un mitjà mediàtic important de confrontació que ens està donant molt bon fruit. I això, aquesta confrontació, s'ha de mantindre tot el possible. Hi ha d'haver un equilibri entre, bueno, pues he de tornar, puc tornar, i bueno, és el cas de algú del Siri, el Lluís Puig, perquè no puc vindre passar demà, demà. Bé, si s'espera una mica, vindrà en millors condicions. Per què ha de patir a trepitjar l'aeroport del Prat? A veure, vale. I mentre, doncs és un desviat i dona joc, doncs mira, és això. Congo, en la reforma del Codi Penal, encara no m'he enterat jo de la conjunció de la violència o intimidació, si ho van canviar. I en la mateixa reforma, l'ocupació de locals. Va, explicar lo de la reforma. A veure, en la meva opinió, si jo no soc jurista, vale? Sempre ho he de dir. A veure, la reforma del Codi Penal, per mi, està ben feta en un 80%, dintre de paràmetres europeus. L'important d'un Codi Penal no és el Codi Penal, el text de la llei, és la interpretació del jutge. Doncs, aleshores, què passa amb aquesta reforma? A veure, és un èxit claríssim que s'ha tret del Codi Penal el delicte de sedició. Ja no està. Com no està en gairebé tots els estats de la Unió Europea. Això és un avanç. Una altra cosa és de que s'ha agravat el delicte de desordres públics. Els desordres públics van i venen. O sigui, hi ha constants reformes del delicte de desordres públics. Hi ha una tendència a nivell mundial i europea, de la Unió Europea, també, d'agravar aquests supòsits de delicte, en desordres públics. Per què? Per mi, és una apreciació meva personal, el establiment del món li da por als moviments ciutadans. I aleshores, cada vegada estan ficant més pena a les iniciatives populars. Un exemple és el delicte de terrorisme. El delicte de terrorisme al començament va ser una excepció de la norma. Però amb el pas dels temps s'ha tornat no una excepció sinó la norma. I ara costarà molt i molt tornar a suprimir el delicte de terrorisme.
Això que està passant, pues, a veure, ho hem viscut aquí a casa nostra, que una acció reivindicativa més o menys violenta se li ha dit que és terrorisme. Ha passat. L'estat espanyol ha acusat de terrorisme a activistes catalans. Són excepcions. I el mateix passa amb la reforma aquesta de ordres públics. Per tant, que en aquesta resolució del dimarts del Tribunal de Justícia ha aprofitat per dir què és, fins a quin punt pots perseguir a un grup o objectivament identificat. És a dir, la coerció de la llei, el Tribunal de Justícia ha ficat ahí un límit, mai pot perseguir un grup objectivament identificat. Això és nou. Fins aquí ha arribat el Tribunal de Justícia. I això no és poc. Aquesta definició serveix per a qualsevol grup civil de reclamació de qualsevol drets fonamentals, de la vivienda, de la protecció social, de la llengua, de tot. Si és un dret fonamental, i ara mateix hi ha límits. No és el mateix un delicte de desordres públics d'un grup de gent del barri que fan, bueno, aquestes coses que passen els divendres, els dissabtes a la nit en aquests barris perifèrics, a que els desordres públics siguin d'un desnament. Fins aquí ha arribat el Tribunal de Justícia. Amb això què vol dir? Pues gairebé, si el nou delicte de desordres públics a Grajau utilitzarà per perseguir l'independentisme català, el Tribunal de Justícia Europea ha de dir que res de res. Res d'això. Són drets fonamentals. Sí. Algú havia estat algú a la cadera també? Bona tarda. Aixequeu-vos, que així serà més fàcil pels que estan aquí més cap al davant. Avui he llegit que el president, el bo, no l'ocupa. Al Tribunal Suprem que reconeixi la seva causa al Tribunal de Catalunya. Jo crec que no li hem de donar idees a l'enemic, ja s'ho faran, i per tant que es podreixi tot a la nit. Ara no sé, estiguin vostè si pot, què guanyem si aquella gent traspassa això i tornem a començar l'altra vegada. Molt bé, això és un recurs, eh? No és un comentari de premsa. Això és, per escrit, és un recurs en l'instrucció de Llarena. Això és oficial. És important establir que el jutge predeterminat per la llei és un jutge de Catalunya? Sí, és importantíssim. Per què? Perquè aleshores la sentència de l'1 d'octubre és nul·la del primer dret. Ja està. És important això, no? El que ha fet el Marchena desapareix. Si Llarena porta la causa a un jutge ordinari de la ciutat de Barcelona, Marchena no sabrà com ficar-se. És important, no?
Més preguntes que no hi hagi vist la malçada? Hola, volia saber quina diferència hi ha conceptual i d'implicacions i conseqüències entre el que és el GOI i el que seria la minoria nacional. I després la segona part ja l'has contestat més o menys amb què el judici seria nul, no? Allò que el judici que van fer a Madrid seria nul, no? És que és nul el judici de 1 d'octubre. Serà nul per moltes coses, entre altres el que ha dit el Tribunal de Justícia aquest dimarts del jutge predeterminat per rei, vale? Però hi ha unes altres raons ja de fons que serà nul, però és bo tindre aquesta carta reconeguda com a triunfo, perquè en un moment donat, si la necessites, pum, la fiques al tauler. Vale? L'altra qüestió és... La diferència entre el GOI i la minoria va nacional. Conceptual i de conseqüències. De conseqüències, conceptualment, cap. És el mateix. Les expectatives ho canvien tot, perquè fins ara hi havia l'argument de que el Tratat de la Unió Europea establia com a drets fundamentals les minories, ¿vale? I Espanya es defensava dient que això de les minories són les ètniques, les religioses, les sexuals, les culturals, però no les polítiques. Queda aquesta qüestió, vale? I dir, ostres, si és veritat que el Tractat de la Unió Europea no diu expressament polítiques. Ara, el Tribunal de Justícia ha agafat un nou terme, que és aquest del grup objectivament identificat, com a genèric, on també està dissenyat per el Tribunal de Justícia per als grups polítics. Perquè no diu grup objectiu d'identitat sexual, grup ètnic, religiós, no, a seques. Grup objectivament identificat. Això és una jugada perquè qualsevol grup que tingui ja una identificació social, política, pugui ser reconegut. Això és una lluita, és el resultat de la lluita entre el que va dir l'advocat general del Tribunal de Justícia, dient aquesta cosa de que com Espanya no és un estat en fallida, no, no es podia, que Bèlgica tenia que entregar a Puig. Vale. La resposta a aquesta qüestió de l'advocat general ha sigut crear una nova figura, vale, que ara, al ficar-la específicament en el text, ja té nom i té definició. I si té nom i té definició dintre de la alta judicatura europea, el Tribunal de Justícia, ja està reconeguda per ell. Encara no està reconeguda per la comissió, per la política, però aquestes coses passen moltes vegades. Al llarg de la història, moltes coses que la llei ara reconeix, l'abort, el divorci, abans de la llei, la justícia ja social, primer, la societat identifica el que és un divorci, després de la societat hi ha un conflicte i ho identifica la justícia, i després són, per últim, els polítics els que identifiquen en aquest cas el divorci. La qüestió de Catalunya és el mateix. Tenim clar ara que socialment
Catalunya té el dret a ser independent socialment, restava reconeixement i resta reconeixement per part de la justícia, però, estem, però la justícia ja li ha ficat el nom, un nom propi, l'ha reconegut la justícia europea. I després, una vegada hi ha una sentència que suposa que serà la que vindrà d'aquí dos o tres mesos, que ja és el que Boyer va dir l'altre dia, i aquesta resolució del Tribunal de Justícia afectarà a la causa del Tribunal General per aquesta definició de grup, perquè està donant el nom. Després de la, del reconeixement de, com a dret fonamental del poble català a decidir el seu futur, després del reconeixement de la justícia, encara quedarà el dels polítics, que és l'última carta. Clar, això ho han de tenir clar, eh? O sigui, l'independència de Catalunya no la donarà cap jutge. Cap. No és la seva funció. La funció del jutge és dir si això és just o no és just, si això és legal o no és legal. Res més. Però és clar, què ha fet Espanya? Portar la causa catalana a l'àmbit judicial. I en aquest àmbit, un jutge del Tribunal de Justícia, poden dir que Espanya ho ha fet bé o ho ha fet malament, com ho ha dit aquest dimarts. A veure, si no fes justícia, Villarena. Villarena no es va fer el favor de presentar les prejudicials. No ho veiés la resolució del dimarts i estaria en aquest limbo. Sí, tenim raó, però el jutge no ens dona la, no diu res. Però ara ja han dit. Ara no estem tenim raó perquè socialment tenim raó, sinó tenim raó perquè el jutge, el màxim jutge europeu, ens ha donat la raó a nosaltres. Això és molt, moltíssim. Perquè és el pas intermedi a forçar la política al reconeixement. L'últim pas de la política l'hem de forçar nosaltres. Si nosaltres no demanem forçar la situació, ens donaran la raó, però si no demanem que aquesta raó tingui efectes, ens haurem quedat con la raó i ja està. No, després l'últim pas és nosaltres al carrer i demanant, forçant de que la comissió pues, tingui que resoldre el problema. Esclar, però si nosaltres no ho demanem, no ho forcem, s'ha forçat, clar. Però en el moment en què tinguem clar que tenim tota la raó i podem forçar els polítics. És clar, s'ha de començar forçant els d'aquí, Els d'aquí i després els de l'Europa. Tenim feina, Ja està, ja està. Però prou, no? Primer, gràcies per tot el que estàs fent de divulgació a través del Twitter. Ens dos llum a molta gent. Pot ser optimisme desmesurat, per això dic en prudència. Ja ho veurem, però a mi m'ha molt bé que fa optimisme, que segueixo tu i dos dosis d'optimisme. Aquí t'hi seguim de gratitud. I el primer tema que es diu Pegasus, també és un tema que aquí el govern autonomista no li dona molta dimensió, però jo el voldria preguntar, és el recorregut que pot tenir amb les cases europees, si això és una cosa que s'ha vingut d'estat, es pot aportar als procediments i la, com diria, la descendència que tu pots veure amb el que se pot demostrar del tema Pegasus. No? Vale. El tema Pegasus és el exemple a la vegada del que acabo de dir fa un moment.
un espionatge generalitzat d'un govern o dels parells d'un estat a una dissidència política va més enllà de les pròpies fronteres. És més important ara mateix Pegasus fora de Catalunya que està a Catalunya. Per exemple, ahir mateix tècnics de la Unió Europea, és a dir, de la ONU, acaben de demanar que s'obri una investigació dintre de l'ONU. Això em sembla que no estem donant molta importància. Però donaré un exemple. En la sentència d'aquest dimarts del Tribunal de Justícia hi ha una peça fonamental que és l'informe de treball del grup de les detencions arbitràries de l'ONU. Sense aquest informe, tota la peça hauria sigut en contra nostra. Amb aquest informe tot ha canviat. Però el mateix com Pegasus. L'informe del grup de treball de detencions arbitràries, al començament, va començar exactament com ara los Pegasus. Al cap de 3 anys, bomba, ha sigut una bomba nuclear dintre de l'estat espanyol. Pues el mateix Pegasus. Se li ha de donar temps. No és endavant. Aquestes coses dels informes internacionals. Hi ha una cosa que no s'està parlant gaire, que és un nou informe del Consell d'Europa. Aquest nou informe també serà demolido per Espanya. Tornarà a ser una altra bomba nuclear. Una bomba nuclear fa mal, molt mal. Dos, molt mal. Tres, que possiblement sigui que un comitè de l'ONU digui de que el president Puigdemont va ser cessat il·legalment, és una tercera bomba nuclear. Aquest tercer informe vindrà d'aquí poc temps. Ostres, estic 2023, el que està donant. Més preguntes? Han d'estar cofois dels èxits que estan tenint les persones que porten cercats a l'exili. Però nosaltres tenim una altra feina aquí. Tenim una feina molt important. Hi ha dues dites que a mi m'agrada recordar. La política és massa important per deixar-la en mans dels polítics. I segona, només el poble salva el poble. Jo demano a tothom que està aquí que fem força perquè hi hagi una llista cívica al Parlament. Deixem a banda ja els partits polítics que estan veient el que estan fent. Per tant, demano a l'ANC, al Consell, i demano a Acord per la Independència que uneixin les forces i arrasem a les fronteres autonòmiques. Més preguntes? Ara que aquí no funciona. Aquí ha funcionat, perquè si ho vulgui... Aquí el pot llegar la mà? Espera. Bé, la meva pregunta és, referent a la sentència aquesta per dimarts, has apuntat que obliga el jutge Llarena a admetre que no és competent perquè és el jutge instructor suprem d'això. Si en Llarena cursa una nova ordre i no passa a la jurisdicció catalana, cometrà prevaricació? Parlar de prevaricació sempre és arriesgat, ¿vale? Perquè els jutges tenen independència de decisió. És una característica seva, pròpia.
ni cap un altre ciutadà encara que té aquesta característica. Són independents. El que sí que puc dir és que si Llarena no és, ell mateix no accepta inhibir-se a un jutjat, a la jurisdicció catalana, i dicta una nova ordre de detenció europea, estaria incomplint parts de la resolució del Tribunal de Justícia de la Unió Europea de dimarts. Intencionadament, perquè per prevaricació s'ha de dir que ha de ser intencionadament. A veure, si els abogats li han dit que això no pot ser, difícilment podria escabullir-se d'una responsabilitat almenys de desobediència al Tribunal de Justícia, perquè li ha dit coses molt clares. Prevaricació, haurà juristes que diran que sí, un altre diran que seran més prudents i diran que s'ha de demostrar que ha sigut intencional. Però de totes maneres aquesta valoració de si és o no un delicte ja no està en mans de la justícia espanyola. Ah, ostres, com que no està en mans de la justícia espanyola? No, la desobediència a un tribunal de justícia europea és competència de la Fiscalia de la Unió Europea. Això és una quarta bomba atòmica. Més preguntes? En sèrio? Bueno, doncs aprofito i m'acolo jo. Mentrestant, segur que teniu preguntes. O sigui, Coldo, resumint, següent resolució d'un tribunal europeu, per quan? Per d'aquí 2-3 mesos, has dit? No hi ha, no hi ha data encara, però tots els càlculs porten... Estem en començament de febrer, no? Sí. Final de març. O sigui, en un parell de 2 mesos, màxim? Menys de 2 mesos. A veure, aquestes coses, com no tenen data, pot ser que es prolonguin una mica més. A veure, i és normal, eh? Per què? Perquè són qüestions molt difícils. Són primordials per a la Unió Europea. No són resolucions de cap a casa. Però... I un cop hi hagi aquesta resolució, ja s'ha acabat el camí de la justícia europea? No. No, seguim. Fins quan? És que ja tinc ganes. A veure, efectes pràctics, efectes pràctics, si encara la decisió de l'Arts no es dona ja energia positiva que hem guanyat, vale? Pues la propera, que és la resolució del Tribunal General de les Immunitats, si surt com ha de sortir, ja és que, bueno, si ja con aquesta no sortim al carrer a tocar les campanes, pues és que ja no sé què tenim a la sang. A veure, la qüestió de la immunitat, i ara mateix con la qüestió aquesta de la sentència del Tribunal de Justícia del grup auditivament identificat, la qüestió de jutge predeterminat per llei, la qüestió de no poder demanar una altra euroordre sense canviar les circumstàncies, i proporcional
el terme proporcional té la seva càrrega de profunditat a Espanya, això afecta a la immunitat. En què sentit? Fins ara, els eurodiputats exiliats no tenien una definició jurídica pròpia, grup objectivament identificat. Ara tenen. A què afecta? És obligatori. La causa de les immunitats és d'un suplicatori al Parlament Europeu per treure's la immunitat. I dintre d'aquest procediment hi ha hagut manejos d'espanyols dient que això és uns individus particularment que han fet un delicte. Ara ja no són així. Són els representants dels independentistes del poble català. Representants polítics. Ja no són uns ciutadans normals. Ara representen a un... I la justícia s'ha donat compte, i quan la justícia l'ha dit al tribunal, era ells, que era un grup. Això porta a que el tribunal general digui, ostres, aleshores, el que ha fet el juri és una persecució de llibre. Una persecució política de llibre. De manual. I això porta a que el suplicatori pues, probablement caigui. Cai. I s'ha de tornar a votar. Això sense que el jutge d'Arena vulgui que ho ha de fer, tornar a demanar un altre suplicatori perquè ha canviat els delictes. Va demanar per un delicte de sedició i ara ho ha transformat en un delicte de desobediència. Lo ha de tornar a demanar. Però pot ser que el jutge digui, ostres, pues no me vull ficar en aquest. Ah, vale, tu no vols. Però si el tribunal general lo fica, pues ja no estan en les seves mans, les de Llarena, estan en les mans. Qui ara pot forçar una altra votació al Parlament Europeu? La justícia europea. Aquí no té mà la justícia espanyola. I si es torna a votar el Parlament Europeu un suplicatori amb tot el que ara mateix Europa li ha vingut de nou el Catalunya, totes aquestes històries noves, el resultat de la votació segur que va ser a favorable per Espanya o no s'ha enterrat el suplicatori. La votació va estar molt justa, un fet històric. Normalment aquests suplicatoris s'aproven per majoria i aquesta votació va ser. I si el Parlament Europeu tomba el suplicatori per persecució política, com queda Espanya? I ho ha dit el Parlament Europeu, que no és qualsevol. I ara l'informe del grup de detencions arbitràries, el grup de treball de la ONU, la justícia europea, ha dit que és vàlid, que s'ha de tindre en compte aquesta afirmació. També obliga el Parlament Europeu a tenir-la en compte. Ara, aquest informe, l'antic, no el nou, l'antic, el grup de treball, ara té un segell
d'autenticitat, de qualitat, que abans no ho tenia. I aquest segell vale tant per a tota l'estructura judicial de la Unió Europea, no solament per al jutge del Tribunal de Justícia Europea, sinó per a qualsevol jutge ordinari d'Europa, de Berlín o d'Atenes, d'aquí, de Reus, ¿vale? A nivell judicial, però també té un segell a nivell polític, perquè una vegada ja està reconeguda per la justícia, a nivell polític la comissió ara no pot mirar una altra part. No sé si en recordeu, algú se recorda de que havia fa dos anys es va començar a fer una iniciativa popular a nivell europeu per demanar l'aplicació de l'article 7 del Tratat de la Unió per l'expulsió, vale? No, a Espanya, vale? Es va aconseguir la signatura europea de tots els Estats membres i això es va presentar a la comissió i la comissió va dir que això no era important. Avui va presentar un recurs ante la justícia europea, la justícia europea li va donar la raó a la comissió, però va dir que no tenia, no tenia raó per unes qüestions tècniques, no perquè no tingués raó de poder demanar-ho. I li van dir, si ho fas així, la comissió ho ha d'acceptar. Vale. Això està en la recàrrega. Ara, aquesta iniciativa, que és aplicar-li l'article 7, l'article 7 significa que Espanya deixa de percebre els fons europeus i ha de retornar lo rebut. Molt fort, eh? La cinquena bomba atòmica. Vale? Si tu fiques ara mateix aquesta qüestió, la tens en la recàmera, ara la tornes, ja saps com fer-ho, i li fiques aquest document, la comissió està obligada. I no es pot negar. Lo que passa com ho sé, eh? Una oportunitat més? Sí. Volia preguntar una cosa, ja que s'ha parlat de la immunitat, que ara està pendent del suplicatori, i també parlant amb el marc de que Europa és un estat únic, plurinacional, i és evident que avui per avui aquesta immunitat, encara que estigui sota judici, és aplicable, o sigui, es compleix perquè els exiliats poden viatjar per tota Europa, excepte Espanya. Si aquest suplicatori cau i s'accepta que tenen la immunitat i el judici, els jutges diuen, el Tribunal General de la Unió Europea diu que són lliures i tenen immunitat per circular per tota Europa, en aquell moment canviaria alguna cosa per i fer que poguessin entrar també a Espanya o continuarien sent lliures per tota Europa excepte Espanya? Els exiliats ara mateix tenen tota la immunitat, cautelarment. La tenen. El que passa és que si el Tribunal General els dona la raó, deixarà de ser cautelar i serà definitiva. Pendent, jo soc dels que pensen que Espanya presentarà recurs amb el Tribunal de Justícia. Jo sempre he pensat que tot terminarà en la gran sala. ¿Vale? Però la qüestió de les immunitats encara no està en la gran sala. Però no és el mateix anar a la gran sala, tindre la raó, que no anar a la gran sala buscant que te donin la raó. No és el mateix. A veure, la qüestió de tornar els exiliats ara mateix és una qüestió de convenciment. Res més. Perquè ells tenen la immunitat. I tenen la triple, la total, ara mateix. Com tot, tu pots tindre la raó, tu la tens, i pots
però te la han de donar perquè te donin la raó, s'ha de crear el conflicte. Dic d'una altra manera. Mai sabrem qui té la raó sobre si la immunitat afecta a tot el territori, o sigui, que si Espanya pot estar fora del territori de la Unió en qüestions de resolucions judicials i de la immunitat, no es podrà saber qui té raó fins que no torni. Fins que la justícia europea digui què és aquesta detenció. Com? Se l'ha corregut a un jutge espanyol detindre a un eurodiputat en ple exercici de les seves funcions. Els tribunals europeus no es poden pronunciar abans de que passi el conflicte. No poden dir, ei, no ho faci, que no, no. Les coses són com són. Primer és el conflicte i després és la resolució. Per mi, jo ho tinc clar, és una opinió personal, depèn de casos, jo vindria perquè estic convençut de que en tot cas el que més podrien fer, el màxim que podrien fer, és una detenció d'unes hores. El que va passar a Itàlia, ¿vale? Se'n deia, és a dir, toca passar una nit, però demà, lluny. No, algú vol preguntar sobre això? Al final hi ha una senyora que vol preguntar. Si t'apropes, és que estàs molt lluny i no et sentirem. Aquesta nova situació jurídica i modificació del Codi Penal, com pot afectar els represaliats encausats de peu, no els polítics, els perjudica? Quan? Sí, vol dir els 3.000 represaliats que hi ha. Sí, com no afecta? Com els afecta la sentència del Tribunal de Justícia? La modificació, aquesta sentència i la modificació del Codi. Ah, vale, ho he dit abans. Per judicals? Abans de la sentència del Tribunal de dimarts, jo diria claríssimament que estaven pitjor. A partir del dimarts, havent creat el Tribunal de Justícia aquesta nova figura de grup oficial, o sigui, objectivament identificat, lo tenen millor. Millor en què sentit? Dic, almenys, si jo sigués un represaliat, ja tindria clar de que si porto el meu cas al final al Tribunal de Justícia Europea, ho guanyaré. Que no és poc. Esclar, sí, però bé, sí que mentre estigui a la justícia espanyola, ai, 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 ai. Però fins ara, l'esperança de la justícia europea, a veure si me dona la raó o no me dona la raó, ara n'estic convençut que si portes el cas a la justícia, te donarà la raó, eh? Tinc clar, però és clar, això és objectiu, cadascú veu les coses de la seva manera. Però jo, per mi, hi ha una transformació claríssima de l'escenari de la repressió al poble català a casa nostra, des de dimarts, la cosa està millor, sí. Millor. Sí, millor, però ja haurà d'haver de buscar la justícia a alguna cosa. Última oportunitat, perquè ja hauria de ser l'última pregunta. Una més?
No, un minut de publicitat, sí. La falta de publicitat ja s'ha fet. Hi ha moltes persones que volien tenir el carnet català a la butxaca. Tenim la possibilitat de tenir el carnet de la GOI a la butxaca, simplement fent-nos del Consell per la Ruta. I que a més pot ser amb un tipus de material que és biodegradable o digital, perquè hem de tenir clar que la República Catalana, quan la tindrem, serà digital. Vale? Doncs segur que ningú es quedi amb les ganes, que tanquem aquí. Pot fer un... una última intervenció? Sí, és que quan he dit que els exiliats per mi, poden vindre a Espanya i el que més es pot passar és que estiguin una nit detinguts, la gent a veure, com dir això? Bé. Hi ha la sensació de que la justícia espanyola mana, que poden fer el que vulgui. A partir d'aquests dimarts, no. Això ha sigut una de les coses que si tu llegeixes premsa espanyola entesa en el tema, acaba de remarcar. Espanya ja s'ha donat compte que ha perdut la sobirania judicial. Perdona, quina premsa? No, quina premsa? Sí, el que passa és que s'ha de buscar a reconec. Vale. La premsa espanyola en primera plana, no, però si tu ja vas als enllaços de l'entrevista tal, per exemple, el fiscal general d'Espanya va fer l'altre dia ahir un comentari que va necessitar. És més, algú ha dit que el discurs del rei de dimarts a l'escola judicial de Barcelona es va ficar als dits quan va dir jutges que també són jutges europeus i s'ha de respectar la justícia europea. Això aquest discurs està preparat perquè pensaven que guanyarien la resolució. I el comentari que faig és que algú ja ha dit dintre d'aquesta... És interessant llegir un article de l'Elisa Beni que més o menys ho parla. Ha dit que, ostres, que ara al dir això el rei, al ser la sentència completament al revés, que respectaran o no respectaran la justícia europea? Això és temps, eh? O sigui, si portes dient com se van dint les coses a Madrid, temps, te dones compte de que ja no és aquesta soberbia de fa 3 anys, eh? Per exemple, un detall. És precisament la premsa de Madrid la que ha dit de que el president Puigdemont podrà tornar a Madrid a la sede del CNI i al Congrés en la comissió Pegasus i no poden fer res. Qui primer ha dit això ha sigut la premsa de Madrid. El Confidencial, ADC, El Mundo. Això ho van dir fa 6 mesos. I en Canadí ho van
torna a dir. O sigui, que la informació està actualitzada. La cosa costa, és el que va pactar aquest matí en l'estudi editorial. A veure, l'estat únic europeu existeix, ja està creat, com el Tractat de Lisboa. El que passa és que ens costa veure que és així i que ho tenim clar amb les qüestions econòmiques, però amb les qüestions polítiques i judicials, no. Però no mateix. Ens costa veure. Ja, sí. Sí, sí. Però per això dic que pues en aquesta sentència del Tribunal General sobre la immunitat, quan surt, i si surt, com s'espera que surti, ho veiem molt, molt clar. Bueno, i per exemple, si el president Puigdemont ve a la Comissió Pedagassos i va a la sede del CNI i al Parlament Espanyol i no és detingut, què pensarem? De repente se n'hi ha postres. Pues era veritat que... Bé, bona tarda. En primer, vull agrair al Coldo, com sempre, la seva atenció i adonar-nos aquí les explicacions. En segon lloc, també voldria agrair a vosaltres la vostra assistència, que avui pues, fa goig veure una sala així plana. I també, per últim, com ja han anunciat aquí amb el minut de publicitat, que des del Consell Local de Reus, que sapigueu que estem aquí, que estem a prop de la gent, fem aquests actes perquè tothom fem xarxa, mantinguem l'esperit i l'ànim ben alt i que si voleu alguna cosa del Consell de la República, en el cas d'aquí de Reus, doncs sapigueu que ens teniu ben a prop i que estem a la vostra disposició per qualsevol cosa que vulgueu. Moltes gràcies a tothom.